A Eivissa, la plataforma Tago Mago Parc Nacional ha iniciat una recollida de signatures a través de la pàgina change.org per demanar que l'illa Tago Mago sigui declarat parc o reserva natural. Asseguren que estan preocupats pel que consideren uns continus abusos de l'illot per part de l'actual gestor, de Matthias Kuhn. Per això demanen, tant a la presidenta Francina Armengol com al president Pedro Sánchez, que protegeixin d'una manera efectiva aquest santuari d'espècies endèmiques que actualment està sotmès, segons alerten, a una brutal pressió. Els impulsors de la campanya han recollit ja gairebé 850 signatures.